Hola a tots i totes, som l'Escola Fructuós Gelabert i us volem presentar el nostre projecte, que és Fer néixer pollets. Aquí ens va vindre un aparell que no sabíem de què podia fer servir i vam investigar tot les coses que podia fer servir. També vam dibuixar els dibuixos. Poses el menjar en aquestes reixes d'aquí. I aquí estàvem explicant per què es podia fer servir aquest aparell als nens. En aquestes reixes. I després, quan poses el menjar, amb això ho pots calentar amb els botons. El termòmetre, aquesta línia vermella d'aquí, si està molt a baix vol dir que està fet encara i si està una mica cas vol dir que ja està calent i que ho pots treure i amb això es pot tallar. Ho encens amb els botons i amb aquest botó ho gires per si vols que sigui més calent o més fred. Això d'aquí serveix per si hi ha alguna cosa aquí de menjar, doncs que això s'ho pot aixafar i això d'aquí que podria servir per si algú està dur, no sé, que ho podria trencar o alguna cosa. Nosaltres sí, i algú més creiem que això és per incubar ous. En aquest endoll, si l'enxufes, passa per aquest cable blanc i arriba aquí, que fabrica l'escalfor. Els ous els fiques aquí baix i aquí baix, i després... Obres, doncs obre. Aquí baix, aquí sota, i amb les reixes surt l'escalfor i que escalfa els ous. El termòmetre serveix per mesurar quanta temperatura estan els ous. I aquest altre endoll serveix perquè el termòmetre funcioni. I els botons serveixen per engegar-ho i per tancar-ho. I aquesta rodeta per si passa alguna cosa. I hi ha una coseta petita que se'ns ha oblidat a tots, que ningú ho ha dit, que aquí darrere, aquesta cosa tan grossa, aquesta d'aquí, verda, és com si fos el cervell de la màquina. Ho utilitzen molt a les granges que estan molt a prop dels pobles o de botigues d'aquestes, on es compren màquines, i les compren perquè així aquí a baix s'incuben i es guarden els ous perquè neixin bé els pollets. Això ho utilitzen molt a les granges. És com que la gallina sigui la incubadora. Per què? Què fa la gallina? Que les seves plomes, es calenta els ous. I també aquí, en la mena de cervell, hi ha unes menes de circuits d'electricitat. Que són els que fa que tota la màquina, a part dels endolls aquests, els cablers, funcioni tota la màquina a part. Això fa que vingui l'electricitat i això fa que funcioni tot. I aquí els nens de les escoles, els nens de les classes, li van dir a les mestres el que pensaven que podria ser aquell aparell i ho vam apuntar a la pissarra d'una de les classes. I algunes coses que vam apuntar eren per mesurar el temps, per fer aire, per escoltar CDs, per fer pastissos, per mesurar la temperatura i fins que finalment uns nens van dir per incubar ous. Ens van portar una capsa amb ous
fecundat. Si no sabeu el que és, ara us ho explicarem. Quan una gallina posa un ou, seria un ou del súper, que d'allà no hi pot néixer res. I quan una gallina pon un ou amb ajuda d'un gall, seria un ou fecundat, que d'allà hi pot sortir un pollet. Com que teníem els ous dintre la incubadora, vam obrir els de súper. I vam veure la membrana i la cambra d'aire, i també ho vam veure amb la lupa binocular. I aquests són els nostres dibuixos que vam fer del que ens pensava que passava quan els ous estaven a la incubadora. Aquí havíem posat un calendari perquè taixem els dies que passaven els ous dins de la incubadora. Teníem el temps i a l'aigua apuntàvem el temps a la paret del col·le i l'aigua. Aquí vam sentir un soroll i el segon pollet va néixer. I tots els de casa i els de l'escola ho vam poder veure per la webcam. Aquí, com que ja vam néixer els pollets, vam obrir els ous i vam mirar com era per dins i vam veure les venes, la membrana i moltes coses més. Vam posar tots els ous a l'incubadora i se'l van néixer 5 i els altres els vam obrir i va quedar mig pollet però mort i l'últim que vam obrir estava mort però estava quasi complet tot i ho vam ensenyar tots perquè tothom donessi la seva opinió. I llavors el pare d'un nen de la classe ens va ensenyar com es podia separar el pollet del rovell. Mira, això es filtra, ¿sí? Esto igual os suena de Habéis sido madres. ¿Os resulta conocido? Y aquí está el bicho. Esta se vacía.
Y esta es mismamente la yema, que es, me imagino, la fuente de alimentos del feto mientras hace lo de crecer y eso. Entonces, cuando la vaciemos, quedará una membrana vacía y lo que se haya podido formar del bicho. Y esto me imagino que es otra bolsa. Mira. ¿Ves? El ojo prácticamente el pico y efectivamente está abrazado a sí mismo. Básicamente es el mismo. Dice también una cara que le faltaba aire. I llavors, amb una caixa de cartró, vam tallar paper de diari i amb un grup de nens vam mullar pa i llavors vam fer una miqueta com si fos el seu menjar. I si no sabeu què és això, és una llum d'infrarrojos que fa que a la incubadora estan més calents, fa que puguin estar més o menys igual. Els hi vam ficar uns fils perquè així els reconeixem quan els pesem i els pesàvem de tant en tant. I aquí, com que volíem fer una maqueta, abans de començar-la vam agafar un full i vam escriure els materials que necessitàvem. I els materials que podíem fer servir era o la plastilina, els fils, gelatina, plàstic, i etc. I al final, com que aquest no era el seu hàbitat normal, els van portar a una granja on hi havia galls i gallines.